Hola lectors, disculpeu que no hagi fet la meva salutació habitual, però és que tinc una tortícolis, però és que no us en feu la idea. L'altre dia estava pensant, mira, estàs començant a aprendre a gestionar l'ansietat, l'angoixa, i de cop em vaig despertar que no podia moure el coll. Ara ja el puc començar a moure. Bueno, aquest cantó encara no. Aquest cantó sí, però estic, rígid, com un cagatillo. Així que no us estranyi, que aquesta ressenya estigui una mica rígid. No és que m'hagin ficat un pal pel cul, ni que estigui especialment, grandiloquent, que m'ho tingui així molt cregudet, que vagi així amb el pit en fora, sinó que és que tinc una tortícolis de cavall. No sé si els cavalls tenen tortícolis, però m'ha sortit així. No és pas casual, avui, aquesta tassa. No ho és pas. No sé si s'arriba a veure, Són unes tasses que cada Starbucks de tot el món tenen les seves tasses de l'indret on estan, no? Del país on estan o a la ciutat on estan. Per exemple, als Starbucks de Barcelona trobareu les tasses de Barcelona. I aquest és el d'Andorra, el meu país. Quina còpia del Hard Rock Cafè, ara que ho penso. Sovint em pregunteu, tant als comentaris aquí com al canal principal a Trotalibros, recomanacions sobre literatura andorrana. Jo la veritat és que no em considero un gran lector de literatura andorrana. He anat llegint coses sueltes al llarg del temps. Fins ara la meva recomanació a tothom qui em preguntava era Últim estiu a Ordino, de Joan Peruga, que potser és, no?, fins ara el llibre més internacional i més conegut de la literatura andorrana. Però el fet és que ja tinc una nova recomanació top de literatura andorrana a tot aquell que m'ho pregunti. És el best-seller actual de les lletres andorranes i és Morts qui us ha mort, d'Iñaki Rubio. Ho està patant lectores i lectors. Està publicat per Coma Negra. Aquí a Andorra només es parla d'aquest llibre últimament. I doncs finalment jo vaig dir que me l'he de llegir. El títol prové d'un ritual medieval que es venia donant aquí a Andorra fins l'any 1993 amb l'aprovació de la Constitució. És que per efectuar l'aixecament de cadàver, quan el cadàver mostrava indicis d'haver tingut una mort violenta, una mort misteriosa o una mort amb indicis de que havia estat un assassinat, se li preguntava al cos 3 vegades mort qui us ha mort. I si no hi havia resposta, que normalment no hi havia resposta, jo em pensava que el que deien per ja efectuar l'aixecament de cadàver era ni ou ni castanya, senyal que és ben mort, però en un capítol d'aquí diuen una altra frase. Però bé, el fet era que era una espècie de ritual. Òbviament no esperaven que el mort s'aixequés i digués sí, mira, ja que pregunteu, m'ha matat el Paquito. Però realment Andorra està ple d'aquests rituals antics. I el llibre que us porto avui, Morts qui us ha mort, d'Iñaki Rubio, parla, entre altres coses, d'això. Així que, benvinguts Entre Lletres. Aquesta és una crònica sobre l'extinció d'un llinatge, però també sobre la destrucció d'una manera de viure. Els Gastons ens parlen de la injustícia i la pena de mort, però també de la crueltat a què han estat condemnats tots els que no tenen una segona oportunitat a la vida. Si li pregunteu a qualsevol persona andorrana que conegueu, n'estic segur que haurà vist, o almenys li sonarà, aquesta fotografia. I és que aquesta fotografia representa l'última sentència de mort que es va dictar a Andorra. I Morts qui us ha mort és l'aproximació a aquesta crònica, a aquesta anècdota històrica d'Iñaki Rubio. El condemnat a mort era Pere Areny, el germà petit de Cal Gastó, a Ransol, a Canillo, després de confessar haver disparat al seu germanastre, l'Anton, l'hereu de Cal Gastó. Tot i que ja feia un temps que els seus pares havien mort i que l'home de la casa era l'Anton i era ell qui manava i era ell qui ho gestionava tot, els dos germanastres seguien dormint junts a la mateixa habitació i al mateix llit, i sempre s'ha dit, o jo sempre he sentit dir, que aquest fratricidi
venia motivat perquè l'Anton, l'hereu, estava pensant casar-se i doncs el Pere, el germà petit, temerós de quedar-se sense res i amb la intenció d'heredar que el Gastó va matar el seu germà abans no es casés i tingués herència pròpia. Fins aquí el que s'ha dit sempre o el que jo sempre he sentit dir sobre aquesta anècdota històrica que no us negaré que m'atreia bastant, no? És com un capítol molt fosc, molt tèrbol, molt misteriós de la història d'Andorra. Un episodi violent que sembla gairebé anacrònic en una Andorra que sempre s'ha caracteritzat per ser molt pacífica, molt tranquil·la. El 1981, Antoni Morell va publicar 7 lletanies de mort, una novel·la que recrea el fratricidi i la condemna de mort. Fins ara, aquesta novel·la, 7 lletanies de mort, era el llibre sobre el fratricidi i la condemna de mort de Pere Areny, l'última condemna de mort d'Andorra, fins que Iñaki Rubio sorprenia amb Morts qui us ha mort, que tot i que també s'aproxima a aquest episodi, ho fa d'una manera molt diferent. Mentre que 7 lletanies de mort ho fa des de la ficció, Morts qui us ha mort ho fa des del reporterisme històric, des de la crònica històrica. L'Iñaki revisita aquest episodi històric obsessionat per una sèrie d'interrogants, per una sèrie de preguntes que es fa des del primer capítol. Especialment, i entre molts altres interrogants, per mi 3 són els principals. El primer és per què el Pere Areny va matar el seu germanastre. Quina era la seva intenció? Va ser premeditat, tal com va dir la sentència? La segona pregunta que l'obsessiona és per què es va entregar. O sigui, realment, si ho va fer amb alabosia per heredar, no hauria confessat, no? Hauria mentit i hauria portat les seves mentides fins al final. I com a últim recurs, s'hauria anat a França o a Espanya o s'hauria perdut per algun lloc. I ell, en canvi, de cop, absolutament tranquil, va confessar haver matat el seu germanastre. Per què? I sobretot, i per mi aquest és l'interrogant més interessant que planteja Iñaki Rubio en aquest llibre, per què en un país tan tranquil i pacífic com Andorra ningú va evitar la condemna a mort de Pere Areny. I per on buscar respostes, Iñaki? Doncs, òbviament, amb una gran tasca de documentació que es nota en cada capítol, en cada afirmació, però sobretot busca respostes en elements com el context històric. Estem en 1943. Per un cantó, Espanya està en els moments més durs de la postguerra. Els franquistes estan en el poder. I si mirem a l'altre cantó, ens trobem la França ocupada pels nazis, que havien arribat a la frontera amb Andorra i fins i tot l'havien traspassada. Per tant, estem en un context en el qual Andorra està rodejat de feixisme i de totalitarisme i són conscients del perill que corre la independència ancestral del país. També busca respostes en els esbossos que es fa dels personatges, busca tota la informació possible, ja no només de personalitat, fins i tot definicions físiques de cadascun dels personatges, se'ls intenta comprendre des de l'actualitat, acostar-se a ells i recorrent també a la seva imaginació, revisitar els fets i intentar posar llum sobre la foscor. I això últim que he dit és de les característiques més importants de l'estil d'Iñaki Rubio. A diferència de Sang Freda de Truman Capote, segurament un dels reportatges de les cròniques històriques més importants de la literatura, Iñaki Rubio fa un pas endavant i no s'amaga. És a dir, a Sang Freda Truman Capote no és ningú. Truman Capote adquireix una veu absolutament objectiva, freda, indiferent, que defineix els fets tal com són. Defineix els fets, defineix els personatges gairebé com si fos un informe pericial perquè cada lector es pugui apropar i viure la història d'aquest assassinat a la seva manera i ho pugui interpretar lliurement. És allò d'Anna Pastor de estos son los hechos, suyas son las conclusiones, doncs Truman Capote jugava això. En canvi, Iñaki Rubio va a l'altre extrem, que és una moda, diria, molt francesa i que a mi m'encanta. És l'estil que utilitza Laurent Vinet a HHHH per apropar-se a un pla que es va dur a terme per intentar assassinar Hitler, o de la literatura d'Éric Bouillard, que va guanyar el Goncourt amb El orden del dia. Aquestes novel·les busquen tot el contrari, tot l'oposat al que fa Truman Capote a Sang Freda. Aquí l'autor fa un pas endavant i comparteix en tot moment la seva tasca d'investigació,
com està obsessionat en entendre un fet històric, apropa el lector a la crònica històrica a través de la passió del mateix investigador, de la seva obsessió, dels seus interrogants. Aquest tipus de narrador no s'atura quan falten proves, quan falten documents, quan es troba llacunes en la història, perquè totes aquestes llacunes, tots aquests buits, els omple amb la seva imaginació i comparteix tots els seus interrogants i tot el que desconeix constantment amb el lector. Per mi aquesta és la millor manera d'explicar la història, perquè com a lector et fa sentir en el centre de la història. Per exemple, en el cas de Morts qui us ha mort, les descripcions que fa Iñaki Rubio de la història de Pere Areny, moments tan quotidians com era despertar i observar el sol, com sortia entre les muntanyes i el paisatge andorrà, et fa sentir allà, et fa visitar el moment històric i viure aquella Andorra i estar en aquell moment allà amb el Pere Areny, la nit que mataria el seu germanastre. En aquest llibre gairebé són més importants els interrogants que les respostes. A més, està dividit en capítols molt breus, curtíssims, que fa que t'enganxis moltíssim a la història. No pots parar a llegir i és allò de dir, va, llegeixo un capítol més i ho deixo i al final t'acabes llegint tot el llibre, perquè té un ritme trepidant i alhora aquesta divisió en capítols tan curts. Es divideix en els dos crims, perquè per Iñaki Rubio aquí hi ha dos crims. El primer crim, que és la primera part del llibre, és l'assassinat d'Anton en mans de Pere Areny. I el segon crim, per mi el més interessant, perquè aquí és on trobem l'Iñaki Rubio més crític, més incisiu, més insatisfet, més obsessionat amb les preguntes, és la història del segon crim, de la condemna a mort de Pere Areny, de tot el procediment judicial, de la reacció de la societat andorrana davant l'autor confés d'aquest crim, d'aquest fratricidi. I al cap i a la fi el que fa Iñaki Rubio és utilitzar el cas de Pere Areny, el cas del seu assassinat, el cas de la seva vida i el crim que posteriorment la societat andorrana va cometre amb Pere Areny per reflexionar sobre coses tan universals com poden ser la solitud i la incomprensió d'una persona amb una malaltia mental en un entorn rural. Un altre llibre que tracta aquest tema és Cares enmig de l'aigua, de Janet Frame, que publicaré el pròxim 16 de febrer a Trotalibros Editorial. És el primer llibre que trec en català en traducció de Xavier Panyes, que és l'hòstia com ha quedat. I curiosament Janet Frame, tot i ser neozelandesa, va viure a Andorra i va viure escapant de la traumàtica experiència que va viure a Nova Zelanda després de ser tancada en múltiples manicomis. I Cares enmig de l'aigua és una aproximació des de la ficció a la seva traumàtica experiència i et transmet perfectament com quan els pacients eren ingressats allà perdien tots els drets, eren tractats com animals sense dignitat i eren constantment culpables de les seves malalties mentals. No buscaven ajudar-los, acompanyar-los, reinserir-los a la societat si era possible, o en tot cas estar al seu costat, sinó que constantment els culpaven, no?, d'això i els feien sentir sols, com animals. Doncs això és el que transmet el personatge de Pere Areny a Morts qui us ha mort. Però no només això, sinó també fa importants reflexions sobre la pena de mort. Ho tracta com un crim. Recordem que la pena de mort segueix vigent a gran part del món i fins i tot al teu país, siguis d'on siguis, des d'on estiguis veient això, n'estic segur que hi haurà defensors de la pena de mort. Com moltes vegades un poble s'uneix en tenir un enemic comú, un chivo expiatorio, no sé com es diu en català, purguen els seus pecats i les seves frustracions amb aquesta persona. Era una societat cagada de por. Davant dels esdeveniments que tenien lloc a Andorra, estan completament rodejats pel totalitarisme. I jo crec, o almenys és la meva teoria, no?, tanta por, tanta frustració, al final ho van pagar amb Pere Areny. I per suposat, i aquest és un tema en el que insisteix molt Iñaki Rubio, en el final d'una societat, d'una manera de viure, d'una Andorra que va desaparèixer amb Pere Areny. En aquest sentit, per suposat, Morts qui us ha mort em va recordar la Canción del Ocaso, on la societat que s'acaba era la societat rural escocesa anterior a la Primera Guerra Mundial, i com la Primera Guerra Mundial acaba amb aquesta societat per sempre, és l'ocaso, no?, el capvespre d'una manera de viure, d'una manera
d'existir, que s'acabarà per sempre, doncs Andorra va acabar amb aquesta condemna de mort. I ara sí, tinc la sort de comptar amb la presència del propi autor d'Iñaki Rubio, que ha acceptat intervenir en aquesta ressenya i respondre les meves preguntes. Iñaki, moltíssimes gràcies per estar aquí. No, gràcies a tu, home, la teva plataforma és molt guai. Comentar-te que fa uns dies que he acabat Morts qui us ha mort, la teva... No sé si dir-li novel·la, jo no la diria de novel·la, més crònica, no? Que aquesta seria la diferència amb Set lletanies de mort, no? Que Set lletanies de mort és més una aproximació a aquest episodi històric del fratricidi a Cal Gastó i la posterior condemna de mort de Pere Areny a través de la ficció, i aquí és més a través de la crònica històrica, no? Correcte. Clar, era absurd repetir, diguem, el Toni Morell fa un llibre molt interessant, una novel·la. Ell ja ho diu que és una ficció i que no explica la història real. Sí que crea un clima que té a veure amb el cas, no? Era absurd fer una cosa que ja s'havia fet per mi. I, en canvi, ho trobava molt interessant perquè la història real no s'havia explicat mai. De fet, no es coneixia una gran part de la història. Jo, quan començo la recerca, el primer que em trobo és que hi ha una gran quantitat de rumors. L'any 43 no hi havia mitjans de comunicació a Andorra. Les enraonies que van sorgir en aquell moment van quedar incrustades al cas i han sobreviscut més de 70 anys. Quan començo la recerca, el primer que em trobo és que hi ha tot de rumors com enganxats aquí, no? Com una crosta de falsedats gairebé, no? O coses no provades. I realment amb la lectura de Morts qui us ha mort et dona la sensació que és el final d'un silenci. Un silenci molt llarg, no? D'un silenci que va sobreviure a la novel·la, no? Un silenci que s'ha vingut donant a través d'aquests rumors. I la primera impressió que vaig tenir al llegir-ho és que en aquest llibre has buscat gairebé de manera obsessiva en els racons, en els detalls del fet històric, no? Els fets gegants, no? Tots els coneixem, però has anat a buscar el detall, no? El detall en el paisatge, el detall de la personalitat, el detall, estaves com constantment indagant en els detalls. Et volia preguntar, què hi buscaves en els detalls i què hi has trobat? Clar, la veritat. Buscava la veritat i he trobat la veritat. Perquè, clar, com que hi havia tota aquesta crosta de fal·làcies i de rumors, que era la història general, no? I el bo d'aquesta història, per altra banda, és que literàriament donava joc a fer això, a partir d'una història molt particular i molt petita, parlar de la gran història. Perquè estem en la Guerra Mundial, estem en la postguerra espanyola, Andorra, que és un país molt curiós, molt particular, està en un moment de transformació. Bueno, aleshores, a partir d'una anècdota d'un cas, pots explicar un munt de coses, de història general, no? Però l'has d'explicar de la forma real, tocant allò, no? Perquè jo el que buscava era això, descobrir què va passar realment, com es va viure, i això que comentaves d'aquest silenci que va durar 70 anys, malgrat fins i tot la novel·la del Morell, és que és així. Ha sigut un tema tabú per Andorra i no se n'ha parlat... Bueno, se'n parlava a les cases, a nivell molt domèstic, molt íntim, i jo he parlat amb molta gent que eren nets o besnets de personatges i que havien sentit tot de coses a casa. I fins i tot personatges molt directes del llibre. I dius, ostres, fins i tot la neta del policia té la versió pública, és la falsa. L'ha interioritzat, no? I deixa'm dir-te que això ho fas extraordinàriament. Gairebé es pot dir que entrem a Andorra amb un nazi. O sigui, la primera aproximació a Cal Gastó es fa des de la situació internacional, no? En aquest cas de França, de l'ocupació nazi. Anem a Cal Gastó, ens tanquem a Cal Gastó i vivim, perquè és que més que llegir, vius l'anècdota històrica, i després també m'atreviria a dir-te que et tornes a allunyar a Cal Gastó per tocar temes també universals, com poden ser la solitud, la condemna a mort, la manca de segones oportunitats i el cas d'un Andorra que mor. I aquesta antiga Andorra mor en un silenci, no? Diu que ja ni condemnant el Pere, Andorra també es condemna a si mateixa. Hi ha una Andorra que quedarà enterrada amb els Gastons. A mi aquesta frase m'ha encantat, no? I et volia preguntar, en quin sentit canvia Andorra? Quina Andorra s'acaba? Comença aquí el camí a 1993, a la Constitució, i sobretot, quines implicacions té per l'Andorra d'avui, la que neix en aquell silenci, haver nascut d'un silenci i haver nascut d'un fet tan injust com una condemna a mort. Quines implicacions té això?
És que és molt fort. Per això aquest llibre representava molts problemes literaris i moltes implicacions. És un llibre amb molt compromís, almenys per part meva, no? Perquè t'exposes, perquè furgues i grates on fa mal. És el moment de canvi, de transformació. Potser el moment anterior. És el moment en el germen del canvi. Perquè ens fem una idea, per la gent que ens vegi després, que no conegui molt de prop la història d'Andorra. El primer telesquí es fa l'any 51, a Soldeu, a tocar de Casa Gastó. I això passa l'any 43, imagina. Aleshores, hi ha una escena, hi ha un parell d'escenes en què jo faig que puja el policia, el cap de policia, el batlle, els metges, que venen d'Andorra la Vella i d'Encamp, i pugen al Mas de la Costa, i aquests ja són diferents. Venen en cotxe, tenen estudis, han voltat món. I aquests, la relació que ells veuen amb el paisatge, ja la veuen el paisatge. Quan els altres, els del lloc, encara viuen una cultura lligada a la natura, a la terra, al treball, i ells veuen recursos, veuen feina. I, en canvi, els altres ja tenen una relació diferent. Per tant, la cultura ancestral tenia una continuïtat entre la cultura i la natura. I, en canvi, la cultura contemporània, moderna, hi ha una certa fricció, una certa oposició, perquè finalment muntar un telecadira o un telesquí és una agressió a la muntanya. Estàs canviant el paisatge, estàs canviant l'entorn. I quines implicacions té néixer d'un silenci? Doncs que en gran part Andorra ha evolucionat. D'això, de l'any 51 és el primer telesquí, als anys 60 és el boom del turisme, 60-70, i després passem de que l'any 43 a Andorra hi ha 5.000 persones a que als anys 80 som més de 70.000 habitants. I no mirem enrere. I aquest és el néixer d'un silenci, com d'una vergonya, i no mirem enrere. Sí, aquesta és una altra pregunta que t'anava a fer, perquè jo crec que aquesta és una característica de tots nosaltres, els andorrans, i fins i tot els joves, estem impregnats d'aquest silenci, no? És com que hem heredat aquest silenci, el portem a dintre, i això en el procés d'escriptura, estic pensant especialment en la tasca d'investigació, com t'has enfrontat a això? Què és el que t'ha costat més? T'ho has trobat com un obstacle o has palpat aquest silenci? Sí. Aquest silenci jo me l'he trobat en les entrevistes a la gent gran. La gent gran que ja havien nascut en aquell moment, que eren molt petits, però són gent molt gran, perquè encara tenen el cap més o menys lúcid, i que el primer que et diuen, quan els dius, i això que després de conèixer-los, d'entrar-hi a través d'un amic, i et diuen, aquest tema no el toquem. Fa mal a Andorra, fa mal a la parròquia, és a dir, i el que t'estan demostrant és que aquell estigma, aquell tabú ha quedat, hòstia, el tenen molt arreglat. Després, et guanyes la confiança, a poc, veuen que la intenció una mica és reparadora, la intenció del llibre és reparadora, no? Jo penso que hem d'explicar les coses. Allò no es va fer bé, doncs ho traiem, ho mirem, ho expliquem i ho podem assumir ara. És cert que fa 20 anys, potser no, perquè alguns protagonistes estaven vius. Per mi, per exemple, la satisfacció quina és? Que hi hagi nets de personatges d'aquest llibre que et vinguin i et diguin ostres, has fet net. Aquest llibre fa net. I has trobat. Sí. Gent que, per exemple, el síndic Cairat és un protagonista, un personatge important, un protagonista dels fets i que té un paper dur, i la seva neta, la Teresa Cairat, doncs a mi ens vam trobar pel carrer i em va dir que enhorabona i que molt bé. Aquest silenci, aquesta discreció ja forma part de l'ADN d'Andorra, ja ve del manual d'IGES de Fita i Rossell, no? Que diu no feu soroll, no? Discreció, silenci, no? I és com un principi que ha arrelat i que ve de fa molt temps i que segurament la independència, no? Totes aquestes casualitats històriques que s'han donat perquè un país tan petit com Andorra hagi sobreviscut entre dos potències amb una fam insaciable imperialista com són Espanya i França, no? Hagi sobreviscut sense fer soroll i que això arribi fins a Cal Gastó. No? Un altre cop és com un exemple petit per mostrar com és també un país i l'antic país. No? Exacte. De fet, en el llibre, la gent que no coneix Andorra o la història d'Andorra molt de prop, també molts lectors de fora d'Andorra després m'escriuen o contacten, em feliciten o s'alegren de conèixer una Andorra que no tenien ni idea. Coneixem l'Andorra dels supermercats i de les pistes d'esquí i poca cosa més. En canvi, com funciona la dinàmica d'Andorra, que per nosaltres és com molt natural, no? De dir, bueno, estem entre França i Espanya, que a més, en diverses ocasions han volgut annexionar-se i quedar-se a Andorra,
I aquest és un moment en què Andorra, l'any 43, és especialment fràgil i doncs, com les institucions... Jo explico en el llibre, no? D'una manera, a través de la narració, dels fets, sense moure'm del cas, crec que queda prou clar com les institucions i les persones que encarnen aquestes institucions fan malabars per mantenir la independència i la sobirania d'Andorra, que som insignificants. Sí. Parats insignificants, Vichy o un bisbe, el bisbe de la Seu, que és el nostre copríncep episcopal, bé, el moment era un bisbe col·locat per Franco. És que, a més, això ho expliques molt bé, com és un moment històric molt particular i transmets la por dels andorrans d'estar realment envoltats de totalitarisme. I crec que aquesta por té molt a veure amb el que va passar després, el segon crim, tal com tu el dius, que és la condemna a mort del Pere, que des de la meva perspectiva, també com a jurista, per mi és la més interessant, i és on tu també fas un pas endavant, jo trobo. Digue'm que no si m'equivoco, però et veig molt més crític, molt més incisiu en aquesta segona part, perquè la primera part al final són uns fets, sabem el que sabem, i no sabem massa més, però com va transcórrer tot el procediment judicial, i veus totes les llacunes i totes les irregularitats i totes les coses estranyes que es donen, que això sí que està documentat, és molt interessant. I el que és per mi molt evident és l'esforç que dus a terme per apropar-te al Pere Areny, per trencar el seu silenci, per intentar entendre'l, per intentar també comprendre a través de les seves contradiccions, dels seus canvis de guió, de la seva manera d'actuar, del poc que sabem d'ell. Creus que has aconseguit entendre'l? Sí. Diguem, per una banda, he volgut entendre el Pere Areny, però després també tots els altres personatges, perquè jo crec que protagonistes, més que personatges, perdona. La majoria es van trobar en una situació sense buscar-la i no van saber fer millor. No busco un culpable. Soc més crític, tens raó, perquè hi ha la documentació que és flagrant. I el procés és una barbaritat, però no busco un culpable, no busco fer sang. Perquè, per exemple, a la portada estan compartint protagonisme el Pere Areny i el nunci. Perdó, el nunci, el notari. Un home que 4 dies abans no tenia ni idea, no se li havia passat pel cap que hauria de passar la història per ser qui llegís l'última condemna a mort. I era un bon home. I està ple de bones persones, no? Aleshores, jo els he volgut entendre tots i també el Pere. El Pere, clar... És el més difícil d'entendre el Pere, no? O sigui, suposo que he notat més l'esforç perquè el Pere fins ara era com el... Bé, tu dius, no? L'altre, i de fet, crec que Set lletanies de mort començava, no? Dient ell, no? Com ningú el vol comprendre. Per això jo he notat tu com intentant apropar-te a ell. Sí, sobretot perquè també el Pere pateix tota la seva vida un procés de deshumanització molt fort. Però en el procés, a partir del moment en què se l'emporten a la policia, se l'emporten detingut, el procés de deshumanització és increïble. Deixen de dir-li pel nom en els documents. Hi ha un document en què fins i tot s'equivoquen de nom i li diuen el nom del seu germà, quan el seu germà és el mort perquè ell l'ha matat, i s'equivoquen. O sigui, que se pugui equivocar el secretari accidental del Consell, però que ningú revisi. Normalment, per tradició, una persona que està esperant judici en aquell temps, eren els seus propis veïns els que havien de dur-li menjar i se n'havien de fer càrrec. Càrrec econòmicament, de les despeses. O sigui, el govern els hi pagava, no? Després els hi pagava. Però d'entrada, havien de... I ningú de Canillo, ningú del poble del Pere, ni cap veí va anar-hi. I, de fet, quan van anar a la sentència, a llegir la sentència, a la lectura pública de la sentència, a la plaça, que jo començo una mica el llibre amb aquesta escena i gairebé l'acabo amb aquesta, perquè per mi és l'epicentre, allà a la plaça hi havia els seus veïns, els seus coneguts, hi havia familiars seus. I descrius perfectament no només la deshumanització del reu, sinó l'expulsió de la comunitat. Això em va traslladar molt a mi a la literatura de Toni Morrison, que ho explica amb la comunitat negra dels Estats Units, que també era una comunitat oprimida i de tant en tant triava un chivo expiatorio i totes les seves frustracions i les seves pors anaven cap allà. Ho veiem a Ojos Azules, ho veiem a Sula, no? I en aquest sentit jo et volia preguntar, tu creus que el Pere va ser víctima de la por d'una comunitat molt tancada, però també de la por d'un país petit indefens atrapat entre el franquisme i el nazisme? Sí, són les dues dimensions.
Per una banda, ells no van voler entendre. El Pere patia un trastorn psiquiàtric greu, és a dir, no en un estat molt crític, però clar, l'any 43, tota la vida sense tractament, sense medicar, amb l'expectativa de tothom i d'ell mateix, de ser una persona normal. Clar, diguem, un trastorn de tipus esquizofrènic, encara que sigui lleu, té mal pronòstic amb aquestes condicions. Ningú el va voler entendre. Per altra banda, això, aquesta fragilitat. Mira, un detall que no surt al llibre, però és molt interessant. El 1945, és a dir, 2 anys després, i com que ja s'acaba la Guerra Mundial, hi ha un altre crim. I la persona també és condenada a mort, però se li commuta la pena capital, perquè ja no estem en aquest moment i jo crec que també devien veure que el que van fer al Pere era una barbaritat. Però aquesta sensació de fragilitat... També s'havia commutat quasi sempre, no? Perquè també expliques que a finals del segle XIX també s'havia donat, però també s'havia commutat. O sigui, realment l'estrany va ser el del Pere. Sí. L'anterior pena executada és del 1854, és a dir, un segle abans. L'anterior és del 1896, però li van commutar la pena capital per presó perpètua. És a dir, la justícia andorrana... Bueno, clar, tu ets jurista. Era molt estranya, perquè instància única i més basada en el procediment formal, en els usos i costums, que en un reglament que tipifica delictes, faltes amb penes. Per tant, era molt aleatori. Però al mateix temps era una justícia tradicionalment humana, no? Vull dir que tendia a posar unes penes però després les commutava. Clar, jo com a jurista, també quan vaig exercir aquí, jo noto que moltes d'aquestes coses, fins i tot després de la Constitució, i avui en dia, no, que tenim institucions modernes, democràtiques i tot el que vulguis, encara està present aquesta importància, aquest pes dels usos i els costums en la nostra legislació. No? La reflexió a la qual em porta és que, de la mateixa manera que aquest silenci ve ja des de Fita i Rossell, també la costuma ens ve d'allà, no? Aquest ritu a mirar molt sempre s'ha fet així. I això segueix present a la llei avui en dia. Què creus que ha canviat i què s'ha mantingut d'aquella Andorra a l'Andorra actual? Hi ha una cosa molt interessant, no sé, ara igual em faig enemics, però el meu llibre ja una mica ho deixa entreveure, jo crec. Es transforma Andorra i una cosa ancestral, que era el caciquisme, també es transforma. Però hi ha unes formes noves de caciquisme. Però no passa a Andorra, passa a tot arreu. Les noves formes de caciquisme, que és el capital, les grans empreses... Quina particularitat tenim a Andorra? Que els coneixes, que te'ls trobes, que els coneixes, que els tens de veïns, quasi. Clar, jo entenc que si tu vius a Espanya, a Catalunya, a Madrid, a Barcelona, hi ha moltes capes socials i saps que hi ha gent, però no coneixes l'alt funcionari, no coneixes l'alt directiu de no sé quina entitat o els grans advocats de l'Estat, i aquí pues, els coneixem. Te'n vas a fer footing i trobes que estàs fent footing al costat d'un batge. La política a Andorra, com a tot arreu en realitat, però clar, ens passa el mateix, aquí els identifiquem. No? La política a Andorra, i abans era una cosa com lo normal, no? El que dèiem abans, doncs eren les grans famílies, eren les que ocupaven els càrrecs. Que dius, bueno, no era un sistema molt democràtic, cert, però també era com una corresponsabilitat, no? Diguem, les grans famílies doncs són les que tenen la capacitat i segurament més estudi, doncs assumeixen la responsabilitat. Això s'ha transformat i m'agrada el sistema de partits polítics i de democràcia, tot és perfectament legal i net i jo hi veig plena confiança, però finalment són les grans famílies les que igualment estan en aquest terreny, no? Que també em sembla bé, en certa manera. Un altre exemple de com s'ha transformat, que a mi m'agradaria per una Andorra contemporània, moderna, però no només una Andorra, sinó per tot el Pirineu, és la transformació ha sigut tan ràpida, tantíssima gent ha passat del sector primari al sector terciari, sense haver passat 200 anys amb el sector industrial, amb el sector secundari. Hem saltat tan de pressa que hem girat totalment la cara a lo que era el sector primari. No perquè sigui el sector primari, sinó pel nostre contacte amb la natura, que ens ofereix molt, que és genial. O sigui, jo penso que les persones estan equilibrades quan estan en contacte amb la natura. I la nostra aproximació a la natura ja no serà mai la que tenen els del sector primari, però hauria d'estar més sensible. Hauríem de ser tots més sensibles a aquesta natura. El paisatge i la natura, el llibre té presència, abans ho has comentat pel tema de les descripcions,
que era una cosa que a mi m'interessava, que no hi hagués ni una descripció banal o gratuïta. Però, clar, jo sóc un amant de les nostres muntanyes i del terreny, perquè a mi em senta bé. Jo me'n vaig a la muntanya i m'aporta molt. Sí, no, i sí que és cert que totes les descripcions tenen un sentit i el sentit és posar-te en el centre de la història. Realment et sents, no?, que estàs a Cal Gastó en aquell moment o que estàs veient sortir el sol entre les muntanyes i una reflexió que se m'ha quedat molt al cap que fas és com la gent d'abans, la gent que treballava a la terra, també contemplava el paisatge d'una altra manera. Perdona, una anècdota personal d'això. Clar, jo m'he mogut per tots aquests pobles durant anys, fins i tot abans de posar-me a escriure, com que ja em rumiava la cosa, i passejant per aquests pobles i per aquests camins. I un dia passo per l'Aldosa de Canillo, que està a tocar de Casa Gastó, molt a prop, està molt a propet, i passo pel poble per anar d'excursió, per anar a fer una caminada per conèixer els terrenos per on passejaven o pasturaven aquesta gent, no? I una veïna del poble, que jo coneixia, ens saluda i cap on aneu? Cap allà. Diu que aneu a buscar cargols. Dic, clar, el seu concepte era, si vas a la muntanya és per alguna cosa, no vas perquè sí. Clar. Has de treure amb alguna cosa, no? Amb xicolles, amb cargols, amb el que sigui. No hi vas perquè sí, sinó perquè hi vas. És absurd. Ostres, aquestes vivències, s'han de... És aquest contrast. Sí, és aquest contrast que també ve d'això, no?, d'haver-se saltat bastants passos d'una Andorra a l'altra i que està constantment present. L'altre dia vaig anar a veure Cal Gastó i realment és que he estat davant de les pistes d'esquí on aquests dies hi ha moltíssims turistes amb els esquís, les botes, no?, i veus tot allò modern i això i davant, no?, Cal Gastó com un testimoni, no?, de l'Andorra d'abans. Es veu constantment també amb l'Església, no?, últimament debats que hi ha hagut, no?, com el tema de l'abort. L'Andorra d'avui, o gairebé m'atreviria a dir la de demà amb la d'ahir, estan constantment, no?, coexistint i pugnant, i és una cosa que es fa patent a tot arreu, tant a la gent com en el paisatge, com a tot arreu d'Andorra. Després, a nivell, ho has comentat tu abans, no?, en allà on no arriba la documentació, tu omples amb imaginació, sempre indicant, no?, queda molt clara la frontera on tu voles sol i on t'acompanya tota la teva ingent tasca d'investigació. Una altra decisió formal que vaig notar i que vaig apreciar moltíssim és el llenguatge que jo he sentit als nostres padrins sempre, aquesta manera de parlar que tu has conservat. N'estic segur que va ser una decisió conscient i que alhora també és un testimoni de l'Andorra d'ahir, no? La llengua era l'eina clau per traslladar-nos al lloc i al moment. I a partir d'ella, la cultura, l'ambient, el context... És a dir, tots els altres són elements, però si no l'expliques amb la llengua adequada, no tenia sentit. I tu sol hi arribaves? O parlaves amb algun padrí? Vull dir, tu et sol? Una feina enorme de recerca de llengua, una feina brutal. 3 elements, bàsicament. Una, primera, el meu corrector, que és amic meu, el Marc Cortés, que és un gran corrector, però a part, clar, ens ho hem passat molt bé tots dos buscant paraules i expressions. Segona, ell, amb el David Gálvez i un altre company, tenien un bloc de paraules no normatives, necessàriament normatives, però que ells havien anat recuperant de tot el Pirineu, especialment de Quindorra, l'Urgell i el Pallars. I després hi ha un llibre boníssim, que és el Dones d'Andorra, en què van fer la Montse Ronxera i la Adelaida García Puy. Són entrevistes a dones que expliquen la seva vida, la seva infància, dones que quan ho van fer eren molt grans i, per tant, la seva infància transcorria més o menys això, els anys 30 i 40. I el llenguatge que utilitzaven. A partir d'aquí, perquè està transcrit tal com parlaven. I després parlar amb padrins també. I després hi ha una altra cosa. Era fàcil caure en lo pintoresc o que em farfegués. I jo m'adreço a un lector contemporani que no necessàriament és del Pirineu ni d'Andorra, sinó que pot ser perfectament de qualsevol altre lloc. Per tant, havia de ser una eina i no un obstacle l'ús de la llengua. I aquí ha sigut difícil d'anar passant el ribot, anar mesurant, anar rellegint el llibre 50.000 vegades, de dir, ostres, aquí s'entén, vale. Aquí carrega. I hi ha paraules que només les poso una vegada en tot el llibre.
Ara, això sí, ha d'estar clavat, perquè si no em farfega, no? O d'altres que són molt estranyes, però que per context només les pots posar allà perquè el context ajuda a entendre-les. I el lector no s'ha d'aturar constantment a buscar el diccionari. Tampoc volia això, perquè si no caus en això, és un excés. No? I l'última pregunta, a mi és una de les coses que m'agraden més del llibre, és la recta final, no? Gairebé em recorda la crònica d'una muerte anunciada de García Márquez, no? Com l'última recta fins a la condemna a mort es podria haver evitat de 1000 maneres la mort, només que una persona hagués aixecat la veu, només que una persona hagués fet alguna cosa, s'hauria evitat i no obstant es van alineant, no? Els silencis i fa que passi, no? Que s'arribi a la condemna a mort i s'executi. I al final en Pere Areny jo hi trobava la història em surt personatge, però no és un personatge, va ser una persona real, però en aquest sentit un personatge buit al principi la família el va condemnar a la solitud, no? Va ser absolutament incomprès tota la vida, va estar sol tota la vida, no va tenir mai el calor humà, mai va tenir el calor afectiu. La família el va condemnar a això, li va treure tot l'afecte, tota la pertinença a una comunitat. Després, el tancament a la casa de la Vall li manlleva la dignitat, no? Perquè està realment en unes condicions d'higiene brutals, ingents. El tribunal li ofereix rigor, no justícia. Mentre jo llegia Morts qui us ha mort, també estava llegint Conte d'hivern de Shakespeare i hi ha un moment que un personatge diu si he de ser condemnada sols per suposicions, ja que les proves dormen aneu a saber on, tot això és rigor, no justícia. I em va portar al cas de Pere Areny, realment el tribunal no li va donar justícia, li va donar rigor. I realment quan tu revius les conversacions entre els membres del tribunal, es veu el rigor, no? No podem deixar que això, més una necessitat d'exemplaritat que de justícia. Per tant, podem dir que el tribunal li treu la justícia i finalment la religió, en un personatge complexíssim que és mossèn Pujol, li implanta la culpa sense perdó, no? Realment tu dius, el prepara per la mort, no? El mossèn, la religió, el seu paper és preparar per la mort i no per una possible salvació. Per tant, és com un personatge que arriba a la mort absolutament buidat perquè tota la comunitat, tots els personatges li han anat manllevant el poc que tenia. I al final el que queda sobretot és l'interrogant de per què ningú va fer res, per què ningú va aixecar la mà, que tu t'ho preguntes més d'una vegada. Has trobat la resposta de per què ningú es va apiadar d'una persona tan buida, d'una persona tan maltractada? No, perquè l'hagués posat. Jo puc especular. O sigui, un cop llegit el llibre la gent i ara en la conversa, primera, que és veritat que la part final, a més es precipita tot una mica i té molt de García Márquez. I es precipita a nivell tècnic també perquè, clar, diguéssim, un cop l'escena de la lectura de la sentència, tota la seqüència final l'he de precipitar primera perquè passa ràpid, passa en unes hores tot. I segona, perquè clar, el lector ja sap el què. És un llibre que un dels problemes literaris que tenia és que es fa spoiler des de la portada. Com crònica d'una mort anunciada, tu ja saps que el mort hi serà, però el camí cap a la mort, aquesta baixada, com s'uneixen tots els elements de la novel·la en aquesta baixada final, és extraordinari. Sí, i això està molt treballat justament per provocar això, no? De dir, ostres, s'estan condensant de cop, es condensa tot, no? I que el lector que ha començat el llibre llegint una descripció de la foto d'aquesta escena, no? Quan ha llegit ja 300 pàgines després, ho veu diferent. Aquesta era la meva missió, per dir-ho d'alguna manera, no? El que jo pretenia era que el lector aquí ja no la mirés com una foto, sinó que se sentís a dintre i sentís la perplexitat. Jo també poso una cita aquí de la perplexitat, no? És que jo em quedo perplex, quan més hi penso, més perplex em quedo. Per què no van fer res? Puc donar-te especulacions. Hi havia la família d'Escaldes. Doncs, home, ells si no deien res, es quedaven en la casa seva, d'Escaldes. Perquè el Pere, recordem-ho, era hereu d'una casa d'Escaldes. Per tant, se la quedaven ells. Hi havia família de la costa de Ransol i cosins, i no van dir res, doncs perquè no en sabem. La població, una gran part de la població present,
no devia saber què havien de fer o que podien en aquell silenci dir coses. Però n'hi havia que sí que devien saber-ho, perquè hi havia la tradició de que els nens presents a la lectura, quan es llegia que era condemnat a mort, els hi havien de pegar una clatellada. I hi havia nens que van relatar que van rebre la clatellada. Per tant, sí que hi havia gent que sabien els rituals. Les autoritats ho sabien. I els síndics, síndic i subsíndic, i el subsíndic és de Ransol, en junta, diuen al Tribunal de Corts que no hi ha motius per demanar clemència i que no demanaran clemència. I el mossèn Pujol, que és un personatge molt paradoxal, molt estrany, que li fa el bé al Pere. És l'únic que es preocupa per ell quan estava a presó. L'acompanya i li fa el bé, però no li fa el bé màxim, que seria demanar clemència. Una autoritat moral, religiosa, i no demanar clemència. Per què? No ho sé. També hi havia molta gent que no voldria fer-se mal vista per les autoritats. Molta por. Això, el context, hi havia espies, la Gestapo corria una mica amb una certa alegria per aquí. Al costat de Casa Lavall, a l'Hotel Mirador, hi havia espies espanyols i guàrdies civils amb uniforme i sense. Tota aquesta pressió condiciona. I jo crec que també la perplexitat de dir què faré jo si no han demanat els que manen. És una Andorra obedient. Crec que ho dic en aquestes paraules. No? I fins a l'últim moment jo crec que hi ha com la perplexitat de dir no pot ser que això que està passant estigui passant. I aquesta callar-se per comprovar si efectivament passarà. No? En lloc de les profecies autorealitzades, no? Pues una mica seria això. I clar, per això van quedar traumatitzats. En aquest sentit ho transmets molt bé també pel tema del ritme que deies, que passa volant, però també en aquest silenci tens de algú farà alguna cosa, i tu com a lector gairebé fas sentir el lector com part del públic, no?, que apareix en aquesta fotografia, ens fas sentir allà i nosaltres som un ciutadà més que en silenci espera que algú altre aixequi la veu, però ningú aixeca la veu i al final la mort es consuma. Felicitats pel llibre, felicitats per Morts qui us ha mort. Bueno, està tenint un èxit merescudíssim i moltíssimes gràcies per estar aquí avui. Merci per venir aquí. Gràcies a tu per l'estona, una conversa molt interessant. I per la lectura, que has fet una lectura molt guai del llibre. Moltíssimes gràcies, Iñaki, per acceptar ser en aquest vídeo, per respondre les meves preguntes i sobretot per haver escrit Morts qui us ha mort, per tota la feina que hi ha darrere d'aquest llibre, que es nota, i per la teva habilitat a l'hora d'apropar-nos a aquest fet històric, aquesta fotografia que tots fa tants anys que havíem vist, però que mai tornarem a veure igual després de llegir Morts qui us ha mort. No us la perdeu. I això és tot. Doneu-me un like si us ha agradat aquest vídeo, deixeu-me als comentaris si heu llegit Morts qui us ha mort, si us ha cridat l'atenció, deixeu-m'ho tot als comentaris que jo sempre us llegeixo. I sobretot, no oblideu subscriure-us al canal per no perdre-us cap vídeo. Llegiu molt. Amb tu me'n vaig.